Sí, escolteu-me. Doncs jo també volia començar agraint al Josep Maria que em convidés a formar part d'aquesta mesa perquè m'ha permès fer una mica de revisió d'aquells anys d'inici de la immersió lingüística i a la vegada comparar-ho amb la situació actual perquè en aquest moment tinc dues netes a les que acompanyo habitualment a l'escola i fan infantil, que eren les classes que donava jo en aquell moment, no? I me'n puc donar compte que aquella consciència i aquell esforç tan gran que vam fer en aquell moment, ara tot es viu d'una manera molt més relaxada a l'hora de dirigir-se a la canalla que es dirigeixen en català i en castellà, la mestra els hi contesta en català i en castellà, a l'hora de jugar al pati, majoritàriament jo crec que no hi ha altra llengua que no sigui el castellà, fins i tot canalla que parla d'una altra llengua, i penso que les activitats extraescolars o si es fa alguna celebració no es té aquella cura que es tenia, que fossin en català i que tinguessin com un sentiment de compartir, no? Aquelles, vull dir, festes o coses que ens agradaven i que sabíem que eren pròpies d'aquí i que podien o no agradar a la canalla, però com a mínim hi havia una oferta, no? En aquest moment penso que tot això està molt més laxa que en aquells anys 85-86 que jo vaig aterrar en una escola de Vilaseca que majoritàriament l'alumnat era castellano parlant i que aquell any, després de l'èxit que hi va haver i de la demanda de Santa Coloma de Gramenet, ai, Santa Coloma, sí, era de Gramenet, no? Doncs es va veure la necessitat de moltes famílies. Els pares de la canalla, vull dir, aquestes famílies, havien sigut companys i companyes meus, perquè jo soc de Vilaseca, quan érem jovenets, i clar, com que ells havien rebut un ensenyament en castellà, havien continuat educant la seva canalla en castellà, però al veure que hi havia la possibilitat que fossin educats en català, vull dir que rebessin un ensenyament en català, ho van tenir claríssim. Aquelles famílies volien que la seva canalla sortís dominant les dues llengües, vull dir, igual que ho podien fer els fills d'altres famílies d'allà al poble. Aleshores, a l'any 85-86 s'inicia només una línia de català a 4 anys d'infantil, a 5 anys i a primer. Es decideix tirar-ho tot endavant. Què passava? La línia que era castellà, de canalla castellano parlant, majoritàriament, que havien triat el castellà, acabaven sense parlar en català. La línia que havien escollit l'ensenyament en català sortien parlant les dues llengües. Ho van tenir clar ràpidament. Vull dir, la demanda següent va ser fem-ho tot en català. I clar, els mestres i les mestres que en aquell moment ja ens havien format a través d'Òmnium Cultural, que havien anat a escoles d'estiu de Rosa Sensat, dels moviments de renovació, que havíem anat a la Universitat d'Estiu de Prada, que ja estàvem mobilitzadíssims, doncs ja us podeu imaginar com ens hi vam abocar en aquell moment, no? I clar, va ser tan, vull dir, estic tan agraïda de poder viure aquells moments, no? Va ser tan engrescador que la canalla, al poc temps, ja parlaven en català, vull dir, tot allò, aquell objectiu que tenien, que com més aviat millor, no? Com més aviat millor parlin en català, perquè llavors les matèries que s'imparteixin serà molt més fàcil que les entenguin tots al mateix nivell, perquè clar, també hi havia la inquietud de les famílies catalanes que veien que entraven a dins, vull dir, que anirien a la classe amb canalla, que no tenia el català com a primera llengua i ens deien moltes vegades voleu dir que això no farà baixar el nivell? Aquella famosa frase, no? Llavors, clar, es veia que ni nivell ni res, que aquella canalla estaven engrescats com nosaltres i al cap de poc temps doncs ja tenien un domini de les dues llengües. Això va fer que a poc doncs ho estenguéssim a totes les classes, vull dir,
va ser progressiu i ràpid. En aquell moment comptàvem amb l'ajuda del SEDEC, que era el Servei d'Ensenyament del Català, comptàvem, vull dir, amb la complicitat i el servei del departament i jo diria que molt en concret de la inspecció, i comptàvem amb Òmnium Cultural, comptàvem amb els moviments, com us estava dient, amb el sindicat USTEC en aquell moment, que va estar molt present. Aquest ensenyament l'havíem, com si diguéssim, importat del Quebec i sabíem que havia tingut en allà un bon resultat. I llavors, per això encara ens hi dedicàvem amb més profunditat a preparar materials, a teatralitzar tot el que fos possible, a fer de la llengua doncs, un instrument que fos realment significatiu per la canalla, que ho poguessin extrapolar després a les cases. I d'aquesta manera vam anar veient com aquelles companyes meves i companys que havíem compartit un ensenyament en castellà, en aquest moment obligatori per a totes i tots, que ara a casa seva continuaven mantenint el castellà com a llengua de comunicació i familiar, ara podíem veure com els seus fills i filles passaven a utilitzar tant l'una com l'altra. No estaven gens preocupats. Jo penso que tot això de preocupar-se perquè perdran el castellà, bueno, és la política que deien ells, no? De rebentar-ho si podem, i que vull dir que en aquell moment hi va haver tot un agrupament de forces, que va ser en Som Escola, que ha hagut de continuar lluitant per defensar el català com a llengua pròpia i d'ús en el país. I dins d'aquest conjunt d'entitats hi trobaríem els mateixos que hem dit, més 40, em sembla que eren 43 associacions que estaven a dins de Som Escola. Què va passar? Vull dir, va anar creixent, ja us deia, va anar creixent i la gent contentíssima, era un ensenyament de qualitat, però en aquell inici hi va haver com un rebuig per part d'alguns mestres que veien que haurien de fer el reciclatge i no estaven disposats a fer-lo. Alguns d'ells es van rebotar, molt pocs, afortunadament. Després, per una altra banda, hi va haver els de Cadeca, que els vam haver de patir a la nostra escola, perquè ens van fer una denúncia i llavors reclamaven que l'ensenyament fos el de la llengua materna, i vam anar a judici, i com de fet ens va tocar fer dins de la mateixa classe amb dos alumnes ensenyament en castellà. Bé, això no sé si s'acabarà. Sí, pot ser. Per tant, sí, podeu anar. Potser hi anar, eh? Llavors ens va tocar anar a judici i eren dues famílies. Un era un guàrdia civil i l'altre era un familiar d'un locutor de la COPE. Clar, teníem tots els números, vaja. I decidia el jutge que havien de rebre ensenyament en castellà, va dir a la vegada que no podien ser trets de dins de la classe. Doncs bé, ja els tenim a dins de la classe, i quan feien uns català, aquell nen i aquella nena que eren, havien de ser apartats en una taula i fer-los-hi en castellà. Clar, us podeu imaginar el panorama. Aquella canalla que veien que els seus companys i companyes s'ho passaven tan bé fent totes aquelles activitats i ells havien d'estar allà doncs, interactuant amb la mestra i prou, al cap de dos dies parlaven el català millor que ningú de la classe i van tenir sort perquè aleshores vam poder, vull dir, fer-los entendre a les famílies que aprendre una llengua és una riquesa i que no hi ha res més important que viure-ho amb felicitat i vull dir, és un aprenentatge com si diguéssim per qualsevol altre a la vida poder introduir fonemes i llengües que no són
la teva pròpia, com si digués, la teva de partida, la teva llengua de partida, però que el que farà és enriquir-te a l'hora de, si t'has d'enfrontar amb una nova llengua, si has de conèixer altres identitats, si has de trobar-te amb altres maneres de fer. Vull dir, és com, era com, ho van entendre, eh? Al final, va costar, però van entendre, que era com un equipatge, no? Com una maleta que s'anava omplint de coses valuoses que vull dir que no seria que perjudiqués una altra part del seu aprenentatge, no, tot el contrari, enriquia. I bé, a partir d'aquí les coses es van calmar, nosaltres vam entrar en contacte amb tota la gent de normalització lingüística, de gent que es movia per defensar la llengua, i això també va ser important per l'escola, perquè la direcció que hi havia també estava molt implicada en aquell moment, i crec que va ajudar a créixer també a l'escola. Llavors, jo penso que aquesta és la meva vivència, no?, que he tingut d'aquell temps. Ja us he dit que ara he trobat que ha canviat considerablement aquest sentiment de... Ho hem de... Vull dir, som conscients que tenim un paper molt important en la defensa del català com a llengua pròpia i com a llengua que volem que sigui. M'ha agradat molt com us he explicat, eh? Vull dir que sí, ens hem com de posicionar, no? De dir, si puc fer-ho, ho he de fer. No res més. Li cedeixo la paraula al Marc, que deu ser una experiència de vida semblant, no?